Andreu Galant, pel llibre de poesia Qui no sap riure, no sap viure, d'Andana Edicions. Demanem la presència d'Andreu Galant i de Laia Martínez, vocal de la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana per les Illes, que lliurarà el premi. Bé, jo, Teresa, ja m'hi he acostumat una miqueta a això dels premis, perquè com que m'han donat el premi a Atrapallibres, ara fa poquet, ja vaig un poc més enfilat. No, jo no vaig triar la llengua catalana, Gemma, em va triar ella a mi. Així són les dones. Us llegiré una notícia del diari d'avui. València. Aquesta ciutat irrevocable on cada dia em desperte. Aquesta ciutat incrèdula on habiten malalts incurables, on m'alce cada matí per provar d'entendre maldestre quina cosa ha de ser la vida. Ciutat d'amistats difícils, de paciència callada i d'emocions salvatges sense públic. Aquesta ciutat que em va veure néixer indret amarg de llengua i cultura catalanes encara, controvertida pàtria que molts la voldrien abandonar per sempre, laços, de tanta ignomínia, de viure silenciosament entre cadenes. Aquesta ciutat sense nissaga, camí de capvespres entre parets pelades d'edificis eternament caient-se, dels últims rats de llum que el nostre ull perdona. Així, d'on els forasters i els patricis entrauen l'hàbit d'enriquir-se, em ve aquesta nit la necessitat d'escriure. Avui vull recórrer-la per tota la seva bruta amplària, ciutat meua de llengua i música prohibides, sort de carrers que ni amb els segles cicatritzaran les seues ferides. Ciutat d'un poble que amb la vanitat li ha tret l'orgull, que reposa sobre el pit d'aquells que se l'estimen. València, pes sinuós de cadàvers que no tenen sexe, cau de leprosos de l'ànima, carn a si mateix devorant-se, patrona d'homes bondadosos que no aniran a l'escola. Desert literari, abatut i ple de nostàlgia pels nostres majors. Estellers, Fuster, Valor, Guarner, que en temps passats això era un lloc d'esperança. Ara aterren avions i ja no es llegeixen llibres. Es construuen ferotges als suburbis. Falsos discursos envilegen la nostra antiga cultura. És impossible evadir-se. On està el record d'aquesta terra? No sabeu com de profundament admire els que hi romanen, els que porten dins seu l'infern i encara saben riure. Actors coronats que no apareixen mai en els llibres, els que escriuen a les fosques, els que s'esforcen, els que en són la pàtria, ells en són la força amb el seu batre d'ales impossible, entre la infantesa i els no-resos, custodis encara dels carrers de València, senzills i alegres de vegades, cercant i estimant allò que duem a dins, aquest gran amor que creix com un dol entre nosaltres, aquest hospici per a somnis que parla de coses impossibles, que no són pelegrins del silenci, i una altra ciutat podrà ser Salvador Iborra, els cossos oblidats. Moltes gràcies. Estic molt agraït, orgullós, content d'haver guanyat un premi i més fent poesia. Jo faig poesia per a xiquets de 6 a 6.000 anys, si fa no fa. Aquest últim any ha sigut, es pot dir que el millor any de la meva vida, perquè allà a Catalunya, on jo visc, a Barcelona, en general s'ha llegit molt el meu llibre perquè ha participat d'un altre. Vull dedicar el premi especialment als actors de la cultura catalana. Ha vingut el canvi, està venint d'una manera estranya. És curiós sentir la gent, jo anava parant l'orella per ací i allà,
I jo dic, això és com quan te reuneixes amb els escriptors, no? Que parlem de tot menys de literatura, i avui es parla de tot, de política sobretot, menys de literatura, com és normal, perquè això està ple de gent compromesa. Jo us ofereix la possibilitat, perquè sé que així hi ha molta gent de l'àmbit de la societat literària valenciana, catalana, i us demanaria que necessitem un premi Salvador Iborra, el nostre poeta valencià, un patriota de pedra picada, que no va poder veure el canvi perquè va ser assassinat, com tots sabeu. Ell era una persona compromesa, jo vaig conèixer fa anys en una d'aquelles trobades d'escriptors on ens vam conèixer amb la Pelolit, per exemple, i amb altres noms del que és ara la literatura catalana hipster, 35 anys, no sé com dir-ho, aquestes coses. També vull donar les gràcies, per descomptat, a Xavier Aliaga, perquè resulta que un bon dia, al Passeig de Gràcia, a Barcelona, jo li vaig dir, ningú me fa cas, home, que no me volen publicar el llibre, jo penso que està molt bé, a veure si li l'ensenyes a Ixe del Gemesí, que té una col·lecció que està força bé de poesia, i ell em va fer de cavall de Troia, literari, i el va passar al Ricard, vam anar a la presentació del meu nom no és Irina, jo vaig posar-me les meves millors mudes. Andreu Martín, aquell escriptor de novel·la negra tan divertit, em va veure a la porta de la casa del llibre i de sobte em diu, tu ets l'autor. Jo li dic, no, jo no soc el Xavier. Diu, no, jo em dic Andreu. I diu, doncs jo també. I em vaig quedar així com un poc parat, vam parlar i jo li vaig dir, jo llegia els seus llibres quan era xicotet i tal, perquè ell venia a presentar l'acte del Xavi. Llavors ens vam conèixer amb el Ricard i tot ha sigut molt fàcil, m'ha escoltat, ha escoltat molt a Luis de Mano, l'il·lustrador. Per l'experiència que tinc amb tot de grups editorials, doncs els editors en general són uns actors importants de la societat literària, però en el cas de Ricard per a mi ha estat molt especial i fins així hem arribat. Moltes gràcies al jurat i a tota la bona gent que hem vingut avui. Visca la terra. Gràcies.